Avui serà un gran dia. Celebra-ho. Anem a veure unes quantes dreceres de teclat del calendari de Google, que estic segur que feu servir moltíssim. Aquestes dreceres són fàcils perquè és la primera lletra d'allò que volem fer del nom en anglès, i m'explico. Si apretem la D de day, ens anem a la vista de dia. Si apretem la W de week, setmana, ens anem a la vista de setmana, la M per month, la Y per year. Si a més això hi afegim que ens podem moure per anar al següent setmana amb la N i la anterior, previous, amb la P, next, previous, o si estàs amb la visió de dia, el següent dia, la N, o el dia anterior, la P, o si estàs amb la visió de year, any, la N per següent i la P per previous. A tot això, a més, si estàs molt lluny i estàs al novembre de l'any 2025, pots apretar la G per anar a GoTo, que és vés-a, i pots anar al 17 de maig de 2000. I te'n vas al 17 de maig de l'any 2000 i finalment amb la T te'n vas a Today. Si has començat a remenar d'anant endavant, enrere, no saps on ets, sempre la T et torna avui. Per tant, D per day, W per week, M per month, Y per year, N per next, P per previous, G per GoTo i T per Today. Si t'ha agradat, ja ho saps. I si vols saber o et vols estar enterat de quin és el proper vídeo, a l'altre costat. Gràcies, salut.